dies també ens hem banyat i hem fet snorkel. Really good. Kawaii. Okay. Thank you. Quins reglons més verticals. No, la resta de gent com va. Déu-n'hi-do. Això, home, no continuar. És amunt.
Va, que ja anem per la meitat. Som-hi. El millor de tot és que la gent no aguanta res, Estem a meitat de camí i els tinc allà perduts per allà baix, el Miquel i la Eli. Estan per allà baix. Hem hagut de parar perquè si no, no podíem més. I la gent per aquí. Aquests baixen bastant àgil. I us en mostraré algun que està rebentat de veritat ja. Estem fent un exercici molt divertit, que no s'acaben els glaons, és que n'hi ha més i més i més i més. Hem arribat aquí al final de tots els glaons aquests. Si no calculo malament ens han dit que n'hi havia uns 2.000, etc. Però està molt interessant. De fet, a dalt de tot de la muntanya, és veritat, totes aquestes escales que hi ha aquí, no s'aprecien massa bé. Baixem per aquí, se'n van fins allà baix. El bo és que aquí dalt et trobes això. Un Buda immens que no sé massa bé com l'han arribat a pujar fins aquí dalt. Però és que és enorme. Això sí, hi ha unes vistes espectaculars aquí. Iniciem el descens. Estem baixant força ràpid, M'ha adelantat ja uns quants. Anem a un ritme bo. Ostres, de cop. Més. Som-hi. Miquel encara estan allà dalt. Som-hi. No. Okay. El mono está picalando todo. La foto.
estan aquí en el centre comercial, o sigui que no acabo de veure. Aquests nois haurien d'estar estudiant, jo penso. O sigui que és possible que estiguin fent campana. Allà n'hi ha uns, allà al fons. Aquí n'hi ha més. Aquesta no en té. Aquesta tampoc. Aquesta tampoc. I aquesta tampoc. Atenció com sona. És un so super greu. El Buda dret de Bangkok. Després d'un any, més d'un any, tornem al que considero que és el millor centre comercial de tot el planeta, que és aquest, l'MBK, i es troba aquí al centre de Bangkok. És que és enorme. I aquí trobareu a la planta de dalt, a les plantes de dalt, les millors falsificacions que us podeu imaginar. Anem cap a dintre. És que és enorme. És que és enorme. O sigui, és que no... Aquí t'hi pots passar-hi varis dies revisant tot el que tenen.
és el mercat més gran de falsificacions d'aquí de Bangkok. És que és brutal. Sembla que un rei de snapper. Mira, el pescado. ¿Esto lo habías visto, Xavi? Sí. Chim ba em anh em. Chim ba. Vale, no em demaneu com he posat aquí, però... Ja travessarem, ja. Ja travessarem. Ara estem ben bé al mig de... tot aquest encreuament. Era important. Vinga, va. Som-hi. Va, que venen tots. Després... que això no t'ho acabes. Fins allà baix. Fins allà baix de tot.
เราเริ่มสั่งร้านที่มานะพี่ ข้าวโพดโดนัทต่อคิวไหมคะข้าวโพดโดนัทต่อคิวไหมใหม่ค่ะ Ens bellugem. ข้าวโพดโดนัทต่อคิวไหมคะ เ
sonava l'himne nacional i tothom s'ha parat. El punto de no acabar, És que caminem i caminem i caminem i no parem. En tot aquest viatge que hem fet, aquest cop de Vietnam i Tailàndia, si no hem caminat 50 quilòmetres, com a mínim, ara toca anar aquí, a l'MBK, està allà al darrere, tot aquest centre que està allà al darrere, és enorme. Anem a fer les últimes compres del viatge. Vale, el que us deia, l'MBK. És com 10 vegades el Corte Inglés de plaça Catalunya. És que no t'ho acabes, això.
bé, com a travessar el carrer amb tot el tràfic. Mira, perfecte. Perfecte. Ara venen de l'altre cantó, que pararan. Sí. És fàcil aquest cop. Venga, va, oye. Vais a hacer estirar y ir para atrás. Torero. ¿Ha hecho torero? Va ahora. Va, vinga. Cuidado, Xavi. Ara ens parem amb aquests que venen.